Hola, tochitotes, i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dimarts i com cada dimarts anem a parlar-los del bàsquet, de tota aquesta fase d'ascens que acabem de viure este mateix cap de setmana i on, malauradament, l'Units pel Bàsquet Gandia s'ha quedat a les portes de poder estar en Lliga Le Plata, almenys segons el que ha passat en esta fase d'ascens. Encara queda una xicoteta possibilitat de que la pròxima temporada estiga en Le Plata, ara li ho comentem, però també analitzarem l'última hora del futbol perquè, com ahir els contàvem, ahir es va celebrar aquest sorteig en la seu de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per al play-off d'ascens, per a saber quin és el camí que li espera al Club de Futbol Gandia per a estar la pròxima temporada en tercera divisió. Amb tot això, comencem Fem Esport. Una autèntica festa del bàsquet és el que s'ha viscut este cap de setmana i el dijous i el divendres en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Al voltant d'unes 7.000 persones es van passar pel pavelló per a gaudir en algun dels moments dels 13 partits que es van disputar en tan sols 4 dies en esta fase d'ascens. Una fase d'ascens que, cert és, ha tingut un 10 d'organització, però malauradament, com dèiem, a nivell esportiu i classificatori ha sigut una autèntica pena que l'Units pel Bàsquet Gandia no aconseguir aquest ascens, almenys, com dic, durant aquesta fase d'ascens. Fins a dues oportunitats va tindre el conjunt dirigit per Alejandro Mesa per a poder pujar, després d'una gran victòria el dijous front al Salou, de refrendar aquest gran moment de forma front a Uros de Ribas el mateix divendres, però el dissabte, en la primera de les finals front al filial del Baskonia, van patir una gran derrota, sobretot per la mancança a l'hora d'anotar, per la falta d'un bon atac, a pesar de la grandíssima defensa que van fer en aquest partit. Primera oportunitat perduda front al Baskonia, però comptaven amb un segon match ball que es va disputar, i com veuen a les seves pantalles, el diumenge al migdia, a les 12:30, front al Club Bàsquet Pozuelo, segon classificat del grup quart, del subgrup quart, i per tant, en eixa final, Pozuelo i Gandia es jugaven ja l'última oportunitat d'ascens a la Lliga Le Plata. Una nova derrota des d'Alejandro Mesa per 56-59 impedia que l'Units pel Bàsquet Gandia siga a priori equip la pròxima temporada de Lliga Le Plata. Una vegada més, el mateix error que front a Baskonia. Molt bona defensa, però molt poc encertat de cara a Cistella en l'atac. De tots, realment, tant de Joan Hernández com d'Alejandro Vera, de Requena, Unai Zamora, etc. Tan sols Javi Soler va traure en alguns moments puntuals la il·lusió per estar per davant del Pozuelo, però finalment 3 punts van separar 53-59 a l'Units pel Bàsquet Gandia de guanyar en aquest últim partit que es va viure ahir, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Finalment va ser 3 dels equips que han pujat ja de forma segura a Lliga Le Plata. Per una banda, el Club Bàsquet Tormes Usant l'Antigua de Salamanca. Per altra banda, el Baskonia B i el que tenen de verd a les seues pantalles, el Club Bàsquet Pozuelo, que basava el seu joc sobretot en Alberto Arias i en Pablo Rodrigo, el base i el pivot d'este conjunt madrileny que, cert és, va mereixer guanyar este partit i d'ahir que estiguera com a campió d'eixa final repesca entre l'Units pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Pozuelo. Al finalitzar aquest encontre, van voler parlar amb el tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb Alejandro Mesa, encara amb el cor i el cap calent, parlant precisament de com havia sigut aquest últim partit. Sentim l'entrevista. Estamos ya con Alejandro Mesa. Bueno, no ha podido ser al final. ¿Cómo estáis, primero que todo? Hombre, pues muy fastidiado, se ven las caras de la plantilla, había mucha ilusión después de la temporada que habíamos hecho, de hacerla en casa, de ganar los dos primeros, estábamos bastante motivados, pero ha salido cruz, ayer tuvimos un mal día en ataque, hoy otra vez, y no ha podido ser al final. Lo que es evidente, le hemos hablado durante toda la retransmisión, antes incluso de empezar el partido, a pesar del momento, sé que es un momento duro, es un momento complicado, nadie lo va a esconder, pero hay que daros la enhorabuena por la temporada, porque si a lo mejor sin ser el mejor equipo de todos en liga regular lo habéis conseguido ganar prácticamente todo, porque tenéis una afición que os llevan volandas a todos los lados. Yo creo que el premio lo tenéis a pesar de esta derrota.
Bueno, el premio hubiera sido haber ganado hoy, pero sí que es verdad, la temporada ha sido muy buena. Yo solo tengo palabras de agradecimiento a los jugadores y ya te digo, creo que era un premio estar aquí y haberlo hecho en casa. Una lástima, pues eso, la derrota de hoy. Hemos tenido buenos momentos, pero que duraban, eran muy cortos en el tiempo, nos duraba una o dos posesiones, enseguida volvíamos otra vez a cometer los errores de antes. Y nada, nos ha lastrado mucho eso, los porcentajes. Bueno, ahora me imagino que un poquito de desconexión y a volver a empezar a pensar, en toda la rueda de una temporada nueva. Sí, bueno, ahora volvernos a sentarnos con el club y a ver, ya ahora tendrán que planificar la temporada que viene y nada, ya veremos poco a poco. Ya. En nada, los que somos unos enfermos de esto ya estamos pensando en mejorar de cara al futuro. Pues nada, yo simplemente quiero darte las gracias por la temporada, las gracias por la fase, por estar siempre con nosotros, sin poner nunca malas caras, y gracias también por lo que nos habéis hecho disfrutar. Muchas gracias a vosotros, Marc. Evidentment, Alejandro Mesa, dolgut d'esta derrota, també de la del dia abans amb el Baskonia, però evidentment ara ja toca reflexionar, pensar en tot el que ha passat i pensar evidentment en el futur. Això sí, han sigut 4 dies d'autèntica bogeria també per a un grup de treballadors, per als d'esta casa, per a Telesafor, que en estos 4 dies hem donat fins a 13 partits en rigorosíssim directe. 4 dijous, 4 divendres, 4 dissabte, i l'extra del diumenge. 13 partits on s'han disputat al voltant de més de 30 hores d'autèntic bàsquet, de pur bàsquet, en rigorós directe per Telesafor, també a través de telesafor.com i també a través del canal de televisió de la Federació Espanyola de Bàsquet, i és que cedíem també la nostra senyal a l'ent nacional del bàsquet. Al voltant, com dèiem, més de 30 hores i el total de prop de 20.000 persones, de 20.000 connexions que han hagut tan sols a través de telesafor.com i del canal online de la federació. A això hauríem de sumar també les persones que ens han vist a través de la televisió tradicional, de la TDT, a través de Telesafor HD en la TDT, i també a través de la televisió de Tarragona, de TAC12, que és la televisió que també estava emitint a través de la nostra senyal en Salou, els partits de Salou. Per tant, podem arredonir que més de 20.000 persones han connectat a través de Telesafor i dels diferents canals d'esta fase d'ascens, que ja podem assegurar que ha sigut un autèntic èxit d'organització i també de televisió, gràcies, entre altres, per una banda, en l'organització a l'Units pel Bàsquet Gandia, i gràcies, d'altra banda, al cos tècnic d'esta casa de Telesafor, que va fer segur un desplegament sense precedents en esta fase d'ascens. Així, pues, des d'ací, milions de gràcies. I en les seues pantalles tenen el resultat del sorteig que es va fer ahir a la seu de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per a les semifinals d'eixa promoció, d'eixa play-off d'ascens a tercera divisió, o com la coneguem ara, a la tercera Real Federació Espanyola de Futbol. La Unió Esportiva Castellonense de Castelló de la Ribera és el rival que li ha tocat al Club de Futbol Gandia en esta eliminatòria, en esta semifinal anada i tornada, que es disputarà este mateix dissabte a les 7 de la vesprada en el camp Antonio Escuriet de Castelló de la Ribera, este mateix dissabte, l'anada i la tornada la propera setmana, entre 28 i 29, entre dissabte i diumenge, la tornada al Guillermo Olague. El castellonense, segon classificat del grup tercer, un equip que ha arribat amb 57 punts com a segon classificat, a més que s'ha disputat esta segona posició en l'última jornada. Fins a este moment no sabia qui anava a ser, ni primer, ni segon, ni tercer, perquè entre Castellonense, Aldaia, que ha sigut el líder, i el Carcaixent, que ha quedat tercer, es disputava tot en esta última jornada. 16 victòries, 5 partits empatats, 5 partits perduts i 9 partits empatats, és el resultat d'una Unió Esportiva Castellonense que arriba a este play-off, possiblement amb la major experiència en play-off d'ascens de tota la categoria, i és que esta serà la 6a vegada consecutiva que la Unió Esportiva Castellonense intenta pujar
a tercera divisió en el playoff d'ascens, les 5 anteriors sense fortuna, veurem què passa esta vegada, front al club de futbol Gandia. 46 gols a favor, 21 en contra, i en Marcos Campo té el màxim anotador, el Pichichi, amb 7 gols. Això sí, porta una bona retaïla de partits sense conèixer la derrota, i és que des del passat 30 de gener que la Unió Esportiva Castellonense no perd ni un sol partit, amb 6 empats i 5 victòries. Per tant, rival dur, rival complicat, el que té per davant el club de futbol Gandia. Recorden, com tenen en les seves pantalles, este dissabte 21 de maig a les 7 de la vesprada en l'Antonio Escuriet, el camp municipal de Castelló de la Ribera, anada d'esta semifinal. La tornada serà o 28 o 29, encara no està decidit. Uns prefereixen jugar el dissabte, altres el diumenge dins del club de futbol Gandia. Veurem què decideixen. Ahí tenen les seues pantalles totes les eliminatòries d'esta fase d'ascens, d'esta playoff d'ascens a tercera. Ahí estan totes les semifinals. Ribarrojo contra Crevillent, el Tàder contra el Patacona, el Castellonense contra el club de futbol Gandia, la Nucía B front a l'Aldaia, el Bunyol front a l'Ibai Duxo i el Burriana front al Rayo Ibense. Estes són les semifinals. Les finals, les que tenen en la seva pantalla, al club de futbol Gandia li toca la final 2, és a dir, el vencedor del grup E3 de la semifinal 3, que és la del club de futbol Gandia, disputarà el dissabte 4 de juny a les 7:30 de la vesprada eixa final front al vencedor del grup E5, és a dir, front al Bunyol o la Vall d'Uxó, en esta final que probablement a un 95% de probabilitat es disputarà en Quart de Poblet amb una gespa que en estos mateixos moments, una gespa artificial, estan renovant, estan acabant d'instal·lar i que estrenaran precisament aquestes finals en Quart de Poblet, en què sobretot els del divendres seran els que estrenaran esta gespa nova en un camp que té al voltant d'un aforament de 3.000 persones per a poder disputar eixa final a partit únic en camp neutre, el de Quart de Poblet, i intentar estar la pròxima temporada en tercera divisió. El club de futbol Gandia ja sap quin és el camí per estar la pròxima temporada en tercera, i també ho saben els protagonistes. Sentim, per una banda, el tècnic Adrià Ferrandis analitzar el castellonense, i per una altra, a un jugador que la passada temporada precisament va vestir la samarreta blanc i negra del castellonense, Nico Schaffer. Sentim els dos. Pues es un equipo que está fet pa puchar, ¿no? No sé cuántas promociones seguidas, es un equipo que está acostumbrado a estos en beach, es un equipo pues en molt jugador que contrastat en la categoría, incluso en superiores categorías, ha posat en la última jornada, en lo cual pues ven esa tensió competitiva de tindre que guanyar sí o sí en la última jornada, i això crec que es fa més perillosos si cap, ¿no? Saben que el partit d'anada pues no va ser definitiu, tenim també el partit de tornada, és una eliminatòria pues a 180 minuts, i bueno, a intentar fer el nostre partit allí, a intentar marcar el nostre gol, que com me diuen les bases, pues el valor doble dels gols fora de casa està vigent, i el que tenim que intentar és jugar de tu a tu, com fem en Lliga, no pensar en el resultat, no pensar en especular. Bueno, pues el partido, pues bueno, son partidos muy complejos, donde los rivales a los que te enfrentas son todos muy buenos equipos, son todos muy buenos jugadores. Y al final, pues bueno, por mínimos detalles se suelen decidir estas eliminatorias. Al final yo creo que el equipo que esté más concentrado, que cometa menos errores, será el que pase. Va a ser un partido muy bonito, y vamos a ver dos buenas eliminatorias con dos buenos equipos. Esperem que el club de futbol Gandia puga aconseguir aquest ascens a tercera divisió, a tercera ref, ascens que almenys en la canxa no ha aconseguit l'Units pel Bàsquet Gandia, però encara està, n'hi ha coses per decidir, perquè pot ser que hi hagi una reestructuració de la LEP Plata, a més d'una possible renúncia del Pozuelo, que podria portar a l'Units pel Bàsquet fins a la LEP Plata en els despatxos. Això li ho contarem més avant, quan siga més segur tot el que ocorrega. Fins ací este FM Esport, amb l'última hora del futbol i amb eixa anàlisi de la fase d'ascens de l'Units pel Bàsquet Gandia. Nosaltres tornem demà, com sempre, així, a Telesafor. Una forta abraçada.